Amb pas ferm i amb un llançament excel·lent a l'escaire. No li ha tremolat el pols a Òscar Muñoz en el 5è penal que ha donat el títol a Catalunya i la classificació per a la fase intermèdia de la Copa de les Regions UEFA que es disputarà a Moldàvia al setembre. Un èxit que ha tingut un protagonista, el porter Segovia, que ha aturat magistralment el primer llançament d'Andalusia, d'Aurelio. Al crit d'1, 2, 3, Moldàvia, s'esperonaven els jugadors abans de la final. Al primer temps, la selecció entrenada per Toni Almendros ha gaudit de més oportunitats a gol. La més clara, una d'Òscar Muñoz, que no ha resolt davant el porter Juanjo. L'equip andalús ha posat a prova la defensa catalana, sobretot en jugades a pilota aturada. A la segona part, els dos conjunts encara s'han aproximat menys a les àrees i a la pròrroga tampoc cap dels dos ha decantat la balança al seu favor. Com a les semifinals contra Múrcia, s'ha arribat a la tanda de penals. Aleshores, l'heroi va ser el porter Íñigo, que va aturar 3 xuts. Avui, amb una aturada, el seu company Segovia ha donat el títol estatal, el segon consecutiu de Catalunya. Encara queda molt per a la propera fase a Moldàvia, però Catalunya ja ha donat el primer pas per treure's l'espineta de l'any passat a Itàlia, quan va ser subcampiona.